Ja hem vist què són les escenes i ara el que veurem és com podem crear-les. És a dir, un director, quan vol enquadrar en una pel·lícula, doncs no sempre fa un plànol fix, sinó que va canviant i cada volta ensenya una part de la realitat. Doncs el mateix en OBS podem mostrar diverses parts segons el que decidim. I per això utilitzem les escenes. Com la creem? Doncs en tenim una d'inicial ja creada així, que li hem dit portada. Com li hem canviat el nom? Perquè a vosaltres quan es crea apareix escena. Doncs li canviem el nom amb clic, botó dret, canvia el nom. I ahí podem posar portada 1, per exemple. Com creem una segona escena? Fem clic en més, en este menú, i la segona escena per a nosaltres serà una presentació de diapositives més la vista de la webcam de qui està parlant. I la tercera escena serà el tancament, simplement una pantalla amb una imatge en què es mostra el final del vídeo. Ja tenim creades les escenes. Com heu vist, és molt fàcil crear-les i molt fàcil després modificar el nom del que considerem. Si no volem tancament, doncs podem canviar botó dret i canviar el nom. I ja tenim el nom canviat. Aquesta és la manera de crear més escenes.